Com és, jo? Estic per tot. A mi, Xavier, d'això dels escacs, a banda de, del joc, crec que una de les coses que més m'agraden és aquesta il·lusió momentània de que l'atzar ha quedat abolit. el món és un caos, és un gran desordre, però aquí, en certa manera, tot depèn dels nostres gestos. Eh? Som responsables. Allò que passarà depèn mm. de nosaltres. És cert, és... eh? És un descans. És un descans. Però encara que sembli que tot és tan ordenat i tan racional, en realitat no està definit que guanya. Eh? de fet, no hi ha cap partida que sigui, que sigui igual. Per això els escacs segurament són una molt bona imatge de la tensió amb la que hi vivim sempre, entre l'ordre, la lògica i, d'altra banda, l'imprevist i l'atzar. No? I és quasi bé com l'aventura de la civilització, perquè el, el pensament comença sempre per la, admiració per l'ordre, per la regularitat, per les repeticions, però clar, és que sempre hi ha l'imprevist, no? Allò que no s'espera, que no quadra, i les forces, com encabim tot això que és imprevist dintre d'un món que volem que sigui comprensible, no? I que sigui previsible, fins i tot. Clar, aquí l'únic incomprensible és que jo no sé què faràs després que us hagi mogut. Això ens obre el món, eh? Perquè l'atzar ens fascina, ens atreu, però alhora ens posa en perill, encara que juguem als cacs. Una vida sense atzar seria una vida sense creativitat. La teoria de la probabilitat, que és el que estudia l'atzar, és una teoria tan, tan seriosa i tan rigorosa com la geometria. Nietzsche, en su alter ego fantaseado Zaratustra, se nombra a sí mismo redentor de l'azar el que tira els daus no controla la manera que sortiran. No m'espanta el guisc. la naturalesa tenim bàsicament tres possibilitats. Una, l'explicació de l'ordre mecànic, per exemple, és l'ordre del rellotge. Quan l'ordre és absolutament mecànic, no hi ha possibilitat per cap tipus d'atzat. Una altra situació és quan nosaltres volem explicar, per exemple, quines seran, uh, quins seran ara uh, previsiblement els resultats electorals de les properes eleccions. Aquí no hi ha mecànica que es pugui servir. Hem de fer ús de l'estadística. L'estadística, en definitiva, és l'intent de fer mecànica amb el que no és mecànica, i llavors tenim uns marges d'errors considerables. L'altre fenomen natural al que, que ens enfrontem és aquell que no és en absolut previsible, no és esperable, no entra dins de les nostres possibilitats explicatives, no tenim cap teorema que ens digui que això pot passar, però s'esdevé. Aquí ens trobem bàsicament a l'atzar. És el nou, el nou per antonomàcia, el lloc que era imprevisible, l'atzar. ara obriré el paraigua perquè és molt probable que demà plogui. Aquesta frase que acabo de dir, que sembla una, una obvietat, o una, perquè està plovent, a fora està plovent, eh? precisament aquesta obvietat del que passa avui afecta el demà o el que ha passat abans afecta el després, va provocar que un gran matemàtic, que es deia Laplace, calculés en el seu moment la probabilitat de que demà surti el sol. Laplace, un matemàtic francès molt, molt rellevant, va imaginar-se un, un ésser, un ésser amb una capacitat intel·lectual tan gran, tan extraordinària, que fos capaç de saber exactament la posició ara actual de totes i cadascuna de les partícules del món i la seva trajectòria un ésser capaç d'aquest coneixement hauria de ser previsiblement capaç també de preveure qualsevol situació futura. Això és el que els científics coneixen com el dimoni de la plaç. Però la va crear aquesta imatge del dimoni absolutament omniscient per enfrontar-la amb els nostres límits. Nosaltres no som en cap cas aquest dimoni. Nosaltres tenim límits i com que tenim límits, ens enfrontem en una situació sempre d'ignorància davant de, de, les de venir, del que pot venir. Molt més tard, una persona que es dedicava a fer eh, càlculs eh, per ordinador sobre previsions atmosfèriques, va veure com petites variacions elementals eren eh, potencialment capaces, capaces de generar grans modificacions. No? Quan va plantejar la seva teoria als seus col·legues, algú d'ells li va dir per això que estàs dient és com afirmar que el batut de les sales d'una gavina fos capaç de modificar el clima del món fins fins al punt de generar pues, que sé jo, un cicló. En... I el va dir, doncs sí, en principi sí. Aquesta persona, quan en un congrés després va plantejar la seva teoria, li va semblar que era més poètic parla de papallona que de gavina, i va parlar de l'efecte papallona. L'efecte papallona, en definitiva, és, el que ens ve dir és, si fossin, si tinguessin la saviesa del dimoni de la plaça, serien absolutament capaços de determinar tots els factors i tots els elements que eh, intervenen en el funcionament del clima. Ara bé, no ho som. I de la mateixa manera que una papallona pot tenir un efecte, una altra papallona pot contrarrestar el seu efecte. Llavors, ens enfrontem necessàriament a la incertesa. Aquest enfrontament de l'ésser humà a la incertesa és, en definitiva, el que a la nostra vida fa absolutament imprescindible el seny. El seny és la saviesa que necessitem quan no disposem d'una ciència que ens pugui dirigir les nostres passes. Per un matemàtic d'avui, l'atzar és una és una teoria, eh? la teoria de la probabilitat, que és el que estudia l'atzar, és una teoria tan, tan seriosa i tan rigorosa com la geometria. Eh? I això pot sorprendre. Eh? I, evidentment, durant molts segles, el pensar que es podia, d'alguna manera, estudiar o descriure les lleis que governen l'atzar es considerava impossible, una, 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 una bogeria. fragmento de la Écuba de Eurípides, en el que el coro de mujeres troyanas, esclavas, que acompañan a la reina al cautiverio, le dicen así, tal vez algún dios equilibra con miseria tu dicha primitiva. Écuba ha sido una reina feliz, esposa del noble Príamo, así que esa vida colmada por una especie de justicia cósmica tendría que compensarse. con esta nueva etapa de desdichas. La probabilitat, es va començar a intentar definir probabilitats a base de, de una cosa que després es va conèixer com la llei dels grans nombres, que és que si tu repeteixes, si tu tens, repeteixes un experiment i aquestes repeticions van donant unes freqüències, eh, per exemple, si jo tiro un dau, tots sabem que si tiro un dau eh, sis vegades, bueno, no té per què sortir-me en una. Si ho faig 600 vegades, que me'n surtin 100, la sisena part, ja, ja veuré que el, el marge de resultats 6 serà molt proper a l'ho esperat, eh? que és de 600, 100. Aquesta repetició que porti a una freqüència que vegi que es va eh, acostant a un valor, això és el que es va intentar i eh? que durant molt de temps se definia com a probabilitat. La vida de la plaça és molt interessant per moltes raons, però una d'elles és que va tenir una molt bona relació amb Napoleó. I Napoleó en un determinat moment li va preguntar doncs quin paper juga Déu en el teu sistema? La plaça li va contestar, sí, jo no tinc cap necessitat d'aquesta hipòtesi. Efectivament, però que és en definitiva el que després anys tenc formula d'una altra manera. Déu no juga als daus. I si Déu no juga als daus, eh, tenim alguna cosa que funciona de manera necessària, doncs és el mateix fa dir-li Déu que dir-li natura, que dir-li ésser, que dir el que sigui. El joc, el joc, no és cap altra cosa sinó crear una dinàmica molt singular entre unes regles absolutament estrictes, que no poden estar en dubte, i un atzar incontrolable. Aquesta dinàmica entre la mecànica i l'atzar és el que li dona gràcia al joc i li dona, de fet, la, la gràcia a la vida en, com a possibilitat d'aventura. Quan vivim una aventura, el que volem realment és enfrontar-nos a l'atzar. Un atzar ai, que ja sé possible sigui amic. Aquesta sembla que no te l'esperes. No, no me l'esperava. Me fa pensar allò que deia Chesterton, que eh, el gran Chesterton, que el més eh, increïble dels miracles és que es produeixin. I per això deia que on la lògica no arriba cal deixar-se eh, emportar per l'imprevist, en tu per l'atzar, quasi bé provocar la casualitat, no? Provocar l'atzar, l'actitud. Fins i tot que era un excèntric, eh? Cal sostenir molt lògicament procediments absurds. Aviam. ...a vida, aunque da. Uno de los primeros fragmentos de filosofía que, que se han conservado dice, todos los seres del mundo vuelven aquello de lo que proceden por necesidad, porque todos los seres del cosmos se pagan justicia y compensación. Por sus desdichas y por sus injusticias. Aquí aparece la idea de necesidad que es contraria a la idea de azar. Eh, si pensamos que la filosofía es hija de la, de la ciudad y de la democracia, es lógico que acepten la idea de, de nomos, es decir, ley, que es otra manera de nombrar la necesidad. Por lo tanto, es difícil o imposible que en esta etapa clásica de la filosofía aparezca. la idea de azar perquè introduiria un element de desconcierto que romperia esa idea d'harmonia universal. Sócrates diu: "No hi ha millor sabidoria que el control de l'atzar. El que passa és que immediatament es veu que no hi ha manera de control de controlar l'atzar. Dels pensadors moderns, el que ens sembla que més s'ha enfrontat de més de manera sistemàtica, contínua i constant, en l'atzar o el que en altres moments s'anomena l'esdeveniment, és Kierkegaard. Els diaris d'un seductor es planteja precisament com s'ha de concebre des de la perspectiva de la pròpia biografia l'atzar. I el, els compromet a ell mateix a un repte. Jo no puc tractar l'atzar com un enemic. No puc tractar l'atzar com una fatalitat que se me escapa, no? absolutamente inaccesible. Al reto de la nueva vida es entender el azar como un fenómeno poético. Nietzsche, en su alter ego fantaseado Zarathustra, se nombra a sí mismo Redentor del Azar. En Así hablaba Zarathustra, parte de, eh, de, de un aforismo de Heráclito que dice, Ayón es un niño que juega a los dados. Eh, Nietzsche dice que el sabio griego compara la formación del mundo con ese ayón, que es el tiempo, tanto cósmico como humano, y ese niño inocente que juega a los dados, amontona a montona piedras al azar y luego vuelve a retirarlas. Esta idea del juego, como juego de fuerzas para la constitución del mundo, eh, está utilizada continuamente por Nietzsche y también la idea del juego de los dados. En el Zaratustra... Dice que eh, él se había encontrado, Zaratustra se había encontrado en múltiples ocasiones eh, jugando a las dados con los dioses que caían en la mesa de la tierra y en ese momento la tierra tembló y se resquebrajó. En ese momento los, los hombres sintieron el horror de los azares divinos. Por ese motivo Nietzsche se nombra a sí mismo Redentor del Azar. Com tots passem l'estona sencer saber que és el que ens passarà demà si un cas caiem. A l'atzar té altres varietats en matemàtiques. Eh? Avui en dia l'atzar s'ha lligat al caos, eh? d'alguna manera espectacular. Jo crec que és un altre tema. Eh? Els fractals, per exemple, són objectes geomètrics que Bé, artísticament són molt bonics, i que d'alguna manera tenen més a veure amb el caos que dèiem abans, que no pas amb la, amb la probabilitat, amb el sentit que dèiem abans, però que sí que realment surten de situacions que no acabem de controlar, eh? Situacions deterministes que, que per el fet que siguis, disparen. Això és molt bonic, el buscar regularitat dintre de la irregularitat, és un camp molt, molt maco, molt, molt atractiu. Eh? I moltes vegades, si per suficientment i tens una descripció prou bona, pots arribar a saber per què es produeixen aquestes irregularitats que són, que són atractives o que són boniques. Per un matemàtic, coses que ens agradin, sí, no sé, a mi m'apassiona, per exemple, això que t'he dit abans, el pensar que en el número pi, darrere els decimals, 3, 14, 15, 9, aquí hi ha uns punts suspensius que abarquen una infinitat. Si en comptes de fer-ho això amb, amb 3, 14, ho fem amb zeros i uns, per tenir un codi d'ordinador, aquests infinits zeros i uns que aniran darrere la coma tindran escrits totes les obres de Shakespeare, no una vegada, totes seguides, sinó infinites vegades. Eh, I això és un concepte que a mi em fascina, eh, que em lliga tot això amb l'infinit. Eh, amb l'infinit i la, entre cometes, la sensació d'eternitat. De, no? T'imagines? Darrere de la decimal aquest, amb zeros i uns, hi ha un moment, en hi ha una seqüència, que escriu fil per randa les obres de Shakespeare. I no passa una sola vegada, això. Passa infinites vegades. Això et dona una mesura per mi és la descripció més... més pavorosa que té el ser humà de l'infinit. I molts números tenen aquesta... aquesta propietat, eh? I és difícil de saber, sabem que gairebé tots els números la tenen, però és molt difícil de senyalar números que sapiguem que la tenen, aquesta propietat. No. En su paseo por las montañas, eh, Zarathustra va encontrando a una serie de personajes, a los llamados, irónicamente, hombres superiores, a los que le dice, vosotros hombres superiores no sabéis reíros de vosotros mismos y ironizar, aceptar los azares, porque Nietzsche entiende la filosofía en el sentido del juego y de la provocación, y le dice a los hombres superiores, si no habéis aprendido, a jugar con vosotros mismos, eh, será porque no entendéis que la mesa de la tierra está poblada de juegos, de azares y de burlas. Al llarg de la nostra vida i en conjunt al llarg de la història de la humanitat, el que hem estat perseguint bàsicament és una, una saviesa, una sabidoria que es permetet controlar l'atzar, que es permetet de veritat controlar la naturalesa, fer-la previsible, eh, fer de la naturalesa un rellotge, que li, posem, la, li donem hora i ja s'acorda i ja saben què és el que passarà. No? Controlar tot allò que es pugui agafar desprevinguts. Ara bé, si controlem l'atzar, acabem en la creativitat. La creativitat és precisament el contrari de l'atzar. Per això precisament Nietzsche, quan s'imagina el futur més terrible de la humanitat, que és el que ell anomena, al el final del Zaratustra, el darrer home, és una societat en la qual tot està tan absolutament controlat que el benestar està garantit per al preu de l'absoluta previsibilitat. Tenim un petit plaer durant el dia, un petit plaer a la nit, i una comoditat que ens assegura qualsevol esforç. Una vida sense atzar seria una vida sense creativitat. Però al mateix temps, necessitem algun tipus de previsibilitat per poder afirmar la vida. You admit you love me And so how am I ever To know you always me Perhaps, perhaps, perhaps L'atzar es mou en l'àmbit on es, es confronten causalitat i casualitat, que és bo que hi sigui un canvi de lletra, les coses que tenen causa, el mecanicisme, l'actitud científica, ca... causalitat, quina és la causa d'això buscar la llei, o casualitat, que no hi ha llei. Ara, aquesta, els que, decla... els que es declaren deterministes, per alguna manera, i les coses tenen la llei, i si no les tenen, les tindran, perquè les descobrirem, l'únic que cal és descobrir-la, perquè hi és, existeix. Hi ha els que busquen la llei, i els que creuen que hi ha un destí, o que hi ha un Déu, que també és una forma de determinisme, però un és superestructural i l'altre és infraestructural. Doncs ara, estimat Xavier, em sembla que ja ni l'atzar et pot ajudar. Sembla que no, sembla que no. Però no t'ho pensis, eh? eh? Cortázar té un conte meravellós que es diu Manuscrit allà d'un bolsillo, Octaedro, que segur que el coneixes, que explica un joc fabulós que té, i jo crec que molt a veure amb això i amb tot el que dèiem de l'atzar, que és que abans de sortir de casa ha dibuixat perfectament tot el seu recorregut al metro. En quina estació entra, en quina baixa, on fa trasllat, quina direcció agafa, torna a baixar dos parades més, n'agafa una altra, aquest és el joc. Però la introducció de l'atzar és que ha de trobar alguna noia en un vagó de tren amb qui es creuï la mirada en els reflex del mirall. Si li somriu, té permís perseguir-la, amb l'esperança que tingui el mateix trajecte exactament que ell. El narrador del conte s'ha passat anys fent aquest joc, sense trobar mai ningú, fins que al final troba una amb la qual fins al final que surten fan exactament el mateix recorregut. Però en aquell moment no s'atreveix a dir-li la paraula. Al final del no compte no te l'explico, perquè com aquest és menys previsible. Vinga, com han aterratzat, sabia. Sí, els matemàtics eh, ens fascinem davant d'això, de que, de que un número contingui d'alguna manera tota la vida de l'univers, tota, tota la cultura humana, no? Un número, eh? Un número. Pensa-ho, eh, és que és, és, és impressionant. Eh, ens meravellem d'això però tampoc podem no tenim l'habilitat per trobar en aquesta cadena de de zeros i uns un poema no escrit fins ara que sigui una meravella, això tampoc ho tenim. Penseu què pot estar. No? I està i està, i està. Éss el poema que tu puguis imaginar-te i escriure, està aquí. Està en aquest número infinites vegades. És que és és, és increïble, eh? És fascinant. <laughs> Estefan Malarmé considera la, la poesia com l'únic lloc possible eh, per donar-li l'autonomia a la paraula. Malmé vol dir que quan composa el poema eh, no té una idea fixa del que vol escriure, sinó que possiblement el primer vers li donarà la pauta de tots els altres. Els altres, els versos, eh, es van ajuntant d'una manera analògica i va ajuntant les paraules per la relació que ell hi troba una relació que pot ser fonètica, pot ser fònica, eh, pot ser gràfica, de tal manera que donant l'autonomia de la paraula, com ell considera que les paraules estan gastades, d'aquesta manera la paraula sorgeix eh, amb el seu significat primordial. Aquí vol dir que l'atzar eh, té un paper fonamental, que no està a l'atzar, però sí que la presència de la paraula que convoca una altra paraula i a una altra sí que té que veure d'alguna manera amb l'atzar. Eh, el sentit del poema és un sentit fosc. Eh, el poeta, naturalment, quan acaba el poema, eh, no coneix exactament el seu sentit, però amb el temps ell arriba a reconèixer el sentit que s'amaga darrere de les paraules triades d'aquesta manera totalment involuntària. El cub de D és una tirada de daus que surt allò que l'ordre interior del cubet mana, però naturalment per al que tira els daus no controla. D'aquí dels daus hi hagi una proximitat a l'atzar, però l'atzar a la vegada mai quedarà abolit del tot, tot i que l'atzar forma part directa del sentit que tenen com integra el que és absolutament imprevisible d'una manera coherent en una biografia de la qual ens podem sentir eh, en darrera instància creadors. Amb una voluntat poètica, que això està amb els grecs també, en els grecs d'una manera molt i més en Homer, per exemple, t'hi trobes, no? Aquests herois que han estat absolutament vençuts per la natura, però malgrat tot eh, s'acomiaden de la vida amb un camp d'alegria. Mira, he estat vençut, però que meravellós ha estat poder viure. No m'espanta el risc. No m'espanta. Per tant, eh, tinc una relació amb mi, tracto molt bé amb l'atzar. Conto que no hi puc fer-hi res vaig tenir l'il·lusió d'aquells 10 anys que em vaig passar al Parlament Europeu de que, i més els professors, tocar i fer alguna cosa pràctica, després de... et fas una il·lusió, et sents un home fent-se el fos, et sents un humanet. I jo he confessat que en algun moment, jo soc la primera persona que ha parlat català estant prohibit en el Parlament, en el plenari. Bueno, i quan surts això, sents una mica això. La mamà a Mèxic, quan, quan algú se sent molt... diuen, és se secret, la mamà de Tarzan. És molt bona, eh? La mamà de Tarzan. És se secret, la mamà de Tarzan. Però aquest es creu un matadones o no sé. Jo he tingut una còmoda relació amb l'atzar. I conto i em van passant coses en el món sentimental, en el món físic, em van passant coses i no m'engunya. I ara estic amb metges i coses d'aquestes i no, estic, <laughs> estic una mica espantat. Però, però no aconsegueix canviar-me l'ànim. De moment, poder... Això, la malaltia ipse que deia un llatí. L'edat en si mateixa ja és una enfermedat. I aquesta enfermedat segur que la tinc. Llavors, no sé si quan hi arribi més a prop, m'acollonirà definitivament. Sí, sí. Però de moment, i tinc 75 anys, encara no m'ha enganxat. Hi ha gent peruga o que tem l'atzar. Jo hi conto, m'hi tracto, m'hi passejo.